Molt bon dia. L'Ajuntament no descarta prorrogar la concessió del servei de l'aigua a Mina. El comissionat pel procés de revisió de la gestió de l'aigua de l'Ajuntament, Joan Gaia, tindrà a finals d'abril un assaig de liquidació de l'empresa en dades del 2015. Els serveis jurídics de l'Ajuntament conclouran aquests dies els seus informes sobre la titularitat de l'empresa i la representativitat del comissionat. Tots dos aspectes qüestionats per Mina en un contenciós. Us donem més detalls en uns moments. Primer, el sumari. L'Ajuntament va donar feina a 431 persones el 2015 mitjançant plans d'ocupació. 6 de cada 10 eren majors de 45 anys i la majoria portava més de dos anys sense treballar. L'Ajuntament vol portar al ple de març el nou reglament de participació. En una reunió amb la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa s'ha compromès a complir un calendari amb una presentació pública i oberta a mitjans de març. Correos estrena un matassagells dedicat al vapor Aimarica Mati Jové i apareix la façana de l'edifici, el nom de Terrassa i la data de l'enviament. L'Ajuntament prendrà una decisió a finals de maig sobre quins escenaris es presenten per a la gestió del servei bàsic de l'aigua a la ciutat. A l'abril, el comissionat de l'aigua tancarà un assaig de liquidació de mina. Sembla que l'empresa, després de les queixes de Gaia, està proporcionant la informació demanada de forma més fluida. El consistori, però, no descarta una pròrroga de la concessió. El tema es va tractar a la Comissió de Territori celebrada ahir a la tarda, on també es va parlar de Tamesa i Ecoequip. El comissionat pel procés de revisió de la gestió de l'aigua de l'Ajuntament de Terrassa, Joan Gaia, tancarà a finals d'abril un assaig de liquidació de l'empresa Mina d'Aigües amb dades del 2015. Aquest assaig, fet amb la informació d'un any abans de la fi de la concessió real de l'empresa, permetrà prendre una decisió a finals de maig sobre quins escenaris es presenten per a la gestió del servei bàsic a la ciutat. Així com el passat mes de novembre el comissionat va denunciar els entrebancs de mina en la transmissió de dades i informes de l'empresa, ara el volum d'informació flueix adequadament, segons Gaia. A més, durant aquesta setmana els serveis jurídics de l'Ajuntament conclouran els seus informes sobre la titularitat de l'empresa de l'aigua, que és de l'Ajuntament, i la representativitat del comissionat, tots dos aspectes qüestionats per mina en un contenciós. En una llarga sessió de la Comissió de Territori i Sostenibilitat aquest dilluns, també s'ha parlat de la necessitat de fer una memòria, tenir un reglament i disposar d'un pla d'inversions en cas que l'Ajuntament recuperi la gestió de l'aigua a la ciutat. Un procés que l'oposició denuncia que s'allarga en accés i que ha fet que la comissió ja no descarti una pròrroga de la concessió a finals d'any. Paral·lelament, la comissionada de participació, Itziar González, ha presentat un model de participació a través d'una pàgina web, una fórmula que funcionarà en dos mesos i que també servirà per a d'altres processos participatius i per a consultes ciutadanes. La pàgina web constarà de diferents apartats amb tota la informació i on fer arribar les diferents propostes. Un consell editorial format pels diferents partits polítics i els serveis jurídics i econòmics municipals supervisaran tota la documentació i continguts per garantir l'accés a la informació i la fiabilitat de tot el procés. D'altra banda, la Comissió de Territori farà arribar al ple d'aquest mes de gener la compra de 15 vehicles fins al 2017, d'entre 90 i 100.000 euros cadascun per a l'empresa de transport municipal TMS. L'ajuntament estudia l'última tecnologia de les diferents marques de vehicles per incorporar-los i renovar la flota. A la comissió de territori d'aquest dilluns també s'ha explicat que el govern proposa la signatura d'un pacte per a la neteja i la recollida selectiva de residus, un acord que vol implicar també la ciutadania i que permeti augmentar la inversió a Ecoequip, millorar el reciclatge a la ciutat i augmentar la neteja general de Terrassa. Més de 400 persones van poder treballar durant el 2015 gràcies a plans d'ocupació impulsats per l'Ajuntament. La majoria van fer tasques de neteja i manteniment de la via pública i d'edificis municipals. També van treballar donant suport a famílies sense recursos. En tot el 2015 l'Ajuntament de Terrassa va donar feina a 431 persones en plans d'ocupació. 6 de cada 10 han estat majors de 45 anys i la majoria duia més de dos anys sense treballar. En gran mesura, els plans d'ocupació es van centrar en tres àmbits. Neteja i manteniment de la via pública amb 205 persones contractades, gairebé la meitat del total, manteniment i condicionament d'edificis municipals amb 159 contractats i tasques de suport a famílies sense recursos i de dinamització i formació, 67 persones. En una nota de premsa, el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, explica que és en aquests tres àmbits on es troben el gruix de persones que fa més temps que busquen feina sense rebre cap ajuda econòmica. A més, considera que són tasques que milloren la ciutat i el dia a dia dels seus habitants. El tinent d'alcalde valora positivament la baixada de l'atur de gairebé l'11% el 2015, tot i que demana no abaixar la guàrdia i seguir creant ocupació. L'aportació municipal als plans d'ocupació el 2015 va ser d'un 20%. L'Ajuntament hi va aportar 971.000 euros, mentre que la Generalitat i la Diputació, 3.745.000 euros conjuntament. El consistori va presentar sol·licitud a totes les convocatòries del Servei d'Ocupació de Catalunya que oferien programes de treball i formació per a aturats vulnerables. L'Ajuntament vol portar al ple de març el nou reglament de participació ciutadana. En una reunió mantinguda amb la Federació de Veïns s'ha compromès a complir un calendari que preveu una presentació pública del document i una presentació que sigui també oberta a la ciutadania. Es faria a mitjans de març. L'Ajuntament té previst enllestir el nou reglament de participació ciutadana durant el primer trimestre de l'any per poder fer-ne l'aprovació inicial al ple de març. Després s'obrirà un període d'exposició pública perquè tothom hi pugui fer aportacions. Aquest és el compromís que ha adquirit la regidora de Qualitat Democràtica amb els representants de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa en una reunió mantinguda la passada setmana. Meritxell Lluís explica que s'està treballant amb el document de propostes que la federació va presentar al consistori el juny del 2014 i que bona part quedaran recollides. Això suposaria donar més capacitat de decisió als consells de districte i ampliar les vies d'intervenció als plens. La següent fase és recollir les aportacions de tots els grups polítics municipals. Segons Lluís, l'objectiu és fer un acte obert a la ciutadania abans del ple per explicar les línies del nou document. El que no podem fer és que un reglament ens sigui una cotilla és a dir, per molt que provem un nou reglament, el que hem de fer és avançar molt més. I per entendre'ns, allò que no prohibeix el reglament és com qualsevol llei. És a dir, allò que no prohibeix la llei es pot fer. Per tant, hem de ser capaços de d'anar avançant en aquest sentit. També una de les coses que preveu el, el document que estem treballant és que hi ha una comissió de seguiment d'aplicació del reglament. Per la seva banda, la federació, que ha reclamat en nombroses ocasions l'actualització del reglament i davant l'enderrariment d'aquest procés, ha recomanat a les associacions de veïns no assistir als consells de districte ni a les taules i consells municipals. Ara, davant d'aquestes noves informacions, la federació retira la consigna, però es mostra prudent pel que ha de venir perquè encara no coneix el nou text. Nosaltres, des de la FAP, és molt veïnal. Sempre hem participat, tant al Consell de Districte com a, com a la majoria de taules i consells municipals. Està fora de, de tot el dubte el nostre el caire Déu, de col·laboració amb l'Ajuntament. Aviam, això que proposaven era una mida una extrema, perquè certament és que no pot continuar, però, realment, demorant-se d'aquesta manera l'aprovació d'una cosa com un procés participatiu del nou reglament de fa dos anys que va començar. Clariana espera que el nou reglament doni resposta a les expectatives del món veïnal i ciutadà incloent tres premisses que considera bàsiques. Millorar la intervenció als plens, una composició més democràtica dels òrgans de participació i les seves funcions, i més capacitat de decisió als Consells de Districte. El president de la Federació confia que el nou reglament pugui aplicar-se abans de l'estiu. Arrenca a la formació de la setena edició del programa JUST, ho fa un cop seleccionats els 20 joves de la ciutat d'entre 18 i 30 anys amb idees innovadores que hi participaran. La iniciativa busca joves amb esperit emprenedor. Aquesta setmana ha arrencat a Terrassa una nova edició del programa Youth, un cop seleccionats els 20 joves de la ciutat amb idees innovadores que hi participaran. La convocatòria va rebre un centenar de sol·licituds. És la setena edició d'aquesta iniciativa que de forma anual cerca nois i noies amb esperit emprenedor a tot Espanya. L'escola de negocis a un set és un dels 50 centres que en formen part al país. Els participants tenen entre 18 i 30 anys i durant 5 mesos rebran suport, formació i assessorament per elaborar els seus plans de negoci basats en idees de base tecnològica. Un cop finalitzat aquest procés, el millor emprenedor de l'Escola Terrassenca guanyarà un viatge a Silicon Valley, la meca mundial de la innovació. Durant una setmana tindrà accés a fòrums de finançament, assessoraments en internacionalització i contacte amb inversors. Quan torni, competirà amb els millors projectes nacionals. Se'n seleccionaran tres que rebran una dotació econòmica de 30.000 20.000 i 10.000 euros. Aquests diners han de servir per accelerar el desenvolupament del seu negoci. Com a novetat, aquest any hi haurà un guardó a la dona més emprenedora dotat amb 20.000 euros. El programa Youth no suposa cap cost per als participants, ja que el 100% està subvencionat. Està dirigit i coordinat pel Centre Internacional Santander Emprenedoria amb el mecenatge del Banc Santander i la col·laboració local d'Orbital 40. El Parc Científic i Tecnològic de Terrassa és qui articula la col·laboració entre l'Ajuntament, el Centre Tecnològic Leitat i l'Escola de Negocis. A Terrassa, a més de comptar amb els premis del programa, l'Ajuntament l'Ajuntament de Terrassa estableix anualment un premi local. Un incendi ha afectat a primera hora d'aquest matí la cerveseria Grinsin de la plaça Vella. El foc s'ha originat a la fregidora de la cuina de l'establiment. L'avís s'ha donat a dos quarts de vuit del matí. Tres dotacions de bombers de la Generalitat s'han presentat en el lloc dels fets i quan han arribat pràcticament el foc estava ja apagat. Això sí, amb molt de fum, que també ha afectat els habitatges situats a sobre del bar. Durant tot el matí, la cerveseria Grinzin ha estat tancada als clients per tal d'avaluar els danys petits i la seva reparació. I ahir al vespre es va produir un atropellament d'una persona per part d'un tren a l'estació del nord. Una persona va resultar ferida molt greu i va ser traslladada a l'Hospital de Mútua de Terrassa. La tenuta recent del passeig del Vapor Gran ha estat escenari aquest dilluns a la tarda d'una conferència a càrrec del professor Joan Botella en un acte organitzat per la Plataforma per a la Renovació Democràtica. La xerrada ha portat per títol Aït Nou, Nova Política. El professor Botella és degà de la Facultat de Ciències Polítiques de la Universitat Autònoma de Barcelona i vicepresident de Federalistes d'Esquerres. També col·labora amb diversos mitjans de comunicació, entre els quals destaquen el País i la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. A més, està especialitzat en estudis electorals, actituds polítiques i mitjans de comunicació. És autor d'una quinzena de llibres, del qual destaca el sistema electoral. A partir d'ara, el Vapor Aimerí Camat i Jové viatjarà per tot el món plasmat en cartes i postals. Correus ha fet un matassegells amb la imatge de la façana de l'emblemàtic edifici industrial. L'oficina principal de Correus de Terrassa, a la plaça Mossencinto Cinto, estrena un matassegells permanent dedicat al Vapor Aimerí Camat i Jové, actual seu del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. S'ha triat aquest edifici perquè és un dels espais més representatius de la ciutat pel seu interès històric, arquitectònic i museístic. Aquest matassagells ha estat dissenyat per atendre les peticions dels veïns de la ciutat, els filatèlics i els turistes que desitgin estampar-lo a les seves trameses postals. A més de la imatge de la façana d'aquest emblemàtic edifici, al matassagells apareix el nom de la població i la data de l'enviament. Així, el vapor a Amat i Jové i el nom de Terrassa, viatjaran per tot el món plasmats a les cartes i postals que s'envien des d'aquesta oficina. Correus, a més, recentment 40 matasegells turístics destinats a les oficines postals més importants de Catalunya, dissenyats per col·laborar en la promoció turística, fent difusió dels llocs i monuments singulars mitjançant els enviaments de correspondència. Comencem a repassar la informació esportiva i ho fem en futbol. El Terrassa 1906 continua sense guanyar. Dissabte va empatar a 0 amb el Lleida B. Claudi va enviar una pilota al pal en el primer minut i en el tram final del partit els dos equips van gaudir d'ocasions, però per, van gaudir d'ocasions per emportar-se la victòria, però cap d'ells ho va fer. El conjunt Garenc, en l'estrena de Juki a la banqueta, és ara 11 amb 25 punts. Joaquim García Juqui es va estrenar dissabte a la banqueta del Terrassa 1906 davant la visita del Lleida Esportiu B a l'espera que la junta directiva decidessi qui serà el nou inquilí de la banqueta garenca en substitució de José Luis Duque. Va ser la gran novetat en un partit gris i sense gols, tot i que els dos equips van gaudir d'oportunitats per marcar i per emportar-se els tres punts. Això sí, va ser en el tram final perquè la primera part es va caracteritzar per l'escassetat d'accions de perill. Només una de Claudi al primer minut amb un potent xut que va anar al mentre que el visitant Noel va rematar de forma innocent de cap ben avançat al primer temps. A la represa el Lleida B va sortir pel partit i en la primera oportunitat va poder marcar, però Aron va rematar alt en immillorable posició. Posteriorment Noel no va definir bé i a punt va estar el conjunt agraent de marcar-se en la seva pròpia porteria mitjançant Vilal. A poc a poc el Terrassa en 1906 es va treure la pressió de sobre i va anar aproximant-se a la porteria contrària. Vilal, amb una rematada que va sortir per sobre del travesser, va tenir una gran ocasió per avançar el seu equip, però també Martínez pel llei de bé. en el darrer minut i de nou Martínez van tenir la victòria en les seves botes. Considero que, que potser per joc no ells han tingut més la possessió de la pilota, però bueno, el nostre estil de joc ja és, una miqueta, ja és una miqueta això, però crec que per ocasions sí que hem, sí hem merescut importants al partit. No el Terrassa 1906, que acumula ja sis jornades sense guanyar, tanca la primera volta en onzena posició, amb 25 punts. Dissabte rep el sisè classificat, el Suborense. Punt i final a la primera volta al grup quart de la segona catalana, i també sense victòries per als equips agarens, amb un balanç de dues derrotes i un empat. Aquest últim el va aconseguir el Sant Cristòbal, tot i que va ser agradós, ja que els parroquials guanyaven per 3 a 1 contra el Vic, riu primer, quan faltava un quart d'hora per acabar el partit. Dos gols de Pablo Prieto i un de Tió en pròpia porteria donava un bon avantatge al Sant Cristóbal en el primer temps, però en el minut 75, una bona acció dels visitants la va culminar Joan amb el 3 a 2. El Vic, però, va seguir posant setge a la porteria a Garenca i en el 86 Pablo Prieto, en pròpia porteria, es va marcar de cap. deixar el Sant Cristòbal a la zona mitja de la taula, Z amb 21 punts. Dos més té el Sant Lorenzo, tot i que va sortir golejat del camp del Bellavista Milan per 5 a 0. Per la seva banda el Camparellada, 14è amb 17 punts, va caure amb el Juventut 25 de setembre per 4 a 2. I a l'hoquei Lliga Femenina, l'Esfèric va remuntar davant el Girona guanyant per 3 a 4 i es classifica així per a la Copa de la Reina. Un hat-trick d'Alba Romaguera en el segon temps va ser determinant en la victòria garenca. El conjunt d'Octavi Font, amb aquests tres punts, s'assegura així la participació a la Copa per segon any consecutiu. L'esfèric disputarà per segon any consecutiu la Copa de la Reina després de guanyar dissabte la pista del penúltim classificat al Girona per 3 a 4. El conjunt d'Octavi Font només necessitava un punt per disputar el torneig del cau, però va saber patir fins al final per acabar emportant-se a tres punts que el situen en sisena posició. Panxa Puertas, en rebre una gran assistència del Sílvia Ferrer, va neutralitzar el gol inicial de Laura Viella. La jugadora del Girona, però, va tornar a superar Noelia de la Peña i va signar el seu particular hat-trick abans del descans, el qual es va arribar amb 3 a 1. Alba Romaguera va ser l'artífex de la remuntada de l'esfèric, anotant tres gols en vuit minuts, transformant un penal, culminant una jugada i materialitzant una falta directa. Està clar, nosaltres ens hem trobat en seguida per darrere el marcador, això ens ha generat neguit, ha fet que el Girona doncs, pogués anar de dos gols al marcador i ens ha costat refer-ne. Nosaltres hem estat molt, molt encertades en el joc aturat, al Girona li ha faltat un pèl de, de, de cert, haig de destacar que la nostra portera està molt bé, no només avui, sinó en general amb el tema de, de pilota parada ens ajuda molt i són coses que decanten partits i que fan guanyar partit. Dissabte l'esferi rebrà el 9è classificat, el Mataró. L'assessoria a Vallparadís ha acabat en cinquè lloc a l'Europa Cup de Curvol, que va finalitzar dissabte a Budapest, Hongria. D'aquesta manera, el conjunt a repeteix la mateixa posició de les seves dues altres participacions. Dissabte al Vallparadís es veia les cares amb el Trojans d'Anglaterra, un vell conegut de la màxima competició continental en la lluita pel cinquè lloc. Com era de preveure, va ser un partit molt equilibrat, tot i que els anglesos van dominar tota la primera meitat. Un parcial final de 4 a 1 va permetre a l'equip de Miguel Ángel Tobaruela marxar al descans amb només un punt de desavantatge, 9 a 10. A la represa es va veure un vallparadís molt més intens i encertat en atac, però no va ser fins als últims 10 minuts quan va poder agafar una diferència de 3 punts que ja va ser definitiva. Tot i les dues cistelles finals del Trojans, els agarents van acabar guanyant per 22 a 21. El títol, com no podia ser d'una altra manera, va ser per al PKC holandès, que a la final va derrotar el Boikenberg belga per 31 a 21. Sílvia Comas, Ismael Serrano i Daniel Biglietti actuaran a Terrassa dins el festival Barna Sants. Els tres concerts formen també part de la nova temporada de música moderna. Com es presentarà el guardonat espectacle Fuertes, basat en poemes de Gloria Fuertes, Serrano el seu novè treball, La llamada, i Biglietti repassarà la seva extensa trajectòria. Tres noms propis actuaran a Terrassa dins el Festival Barna Sants i avancen algunes propostes de la nova temporada de música moderna. Sílvia Comas, Ismael Serrano i Daniel Biglietti. El 14 de febrer a les 8 del vespre i a la nova jascava obrirà el cartell Sílvia Comas. El recital de la cantant barcelonina guardonat amb el premi Barna Sants 2013 s'ha plasmat en un disc basat en l'obra de la poetesa Gloria Fuertes com es musicarà una selecció de textos de l'escriptora madrilenya sobre els grans temes vitals, com la mort, el dolor, la por i la infantesa, però amb l'amor sempre com a rerefons. L'espectacle de Comas, titulat Fuertes, també ha guanyat el Premio Bianca de Ponte Internacional. Seguint el calendari, el 26 de febrer, a dos quarts de deu de la nit i a l'Auditori Municipal, actuarà el cantautor madrileny Ismael Serrano. Presentarà a Terrassa el seu nou disc d'estudi, La Llamada, el títol fa referència a la tradició del carnaval uruguaià en què a partir d'uns tambors es crea una comparsa espontània on es va sumant la gent. Serrano apela a l'audiència amb cançons populars que conviden a la lluita social des de l'esperança. És una proposta que coneix la cançó amb els contes i la poesia. I finalment, el 3 d'abril, a les 8 del vespre, i a la nova jascava, el cantautor uruguaià Daniel Biglietti presentarà un concert antològic. És autor de cançons tan emblemàtiques com a Desalembrar, immortalitzada pel silencià Víctor Jara, o Gurisito, cantades i reinterpretades per nombrosos artistes. La seva obra es caracteritza per la mescla de la música clàssica amb les cançons populars uruguayanes. esta tierra es de nosotros, L'humorista, guionista i locutor de ràdio Edgarita ha actuat aquest diumenge a dos quarts de nou del vespre a Terrassa, al Temple de Siam. Ha presentat el seu espectacle El Mundo Debe Acabarse, on explica al públic els motius pels quals Ita pensa que no podem continuar vivint en aquest planeta. El monòleg barreja l'humor surrealista, la nostàlgia i moments mítics de la televisió, Ita ha, ha participat al programa Oi por Oi, de Gemma Nierga i a Vivir que són dos dies, de Javier del Pino, tots dos de la cadena SER, entre d'altres espais radiofònics. El 2011 va guanyar el Premi Ondas al millor programa de ràdio per El Gallo Máximo, juntament amb Dani Moreno. Una de trabaja en el mercado, que desperta en convenio y ella vacía bodas. O sea, ella va con la ropa de... Doncs aquí posem el punt final de l'informatiu migdia d'avui. Ja sabeu que teniu més notícies a partir de les 8 del vespre i també al tardesadigital.cat. També ens podeu seguir per les xarxes socials, per Facebook i Twitter. Moltes gràcies i fins demà, que acabeu de passar una bona tarda.